Bon dia. Bé, jo vinc en representació de tots els centres penitenciaris, de tots els equips d'atenció primària penitenciària. Els equips d'atenció primària penitenciària estem a l'ICS des del 2014, abans depeníem de Justícia, i com podreu veure en aquest mapa, tots els centres penitenciaris ens agafen a totes les arreu de Catalunya. En aquí també hi hauríem de sumar els centres d'educació educatius que també els portem nosaltres. Llavors, què ha passat en el moment que apareix la pandèmia, que es confinen a Catalunya? Els centres penitenciaris també tenen una situació complicada. El centre s'ha d'adaptar i els interns tenen una situació que deixen de tenir comunicació amb l'exterior, i això és molt important perquè deixen de poder sortir de permís, no poden comunicar amb els familiars, no poden tenir vis-a-vis, i això la veritat és que crea molta angoixa. Nosaltres, per part nostra, sí que vam fer molta tasca informativa. En tots els moments de la pandèmia s'ha anat informant, contrarrestant la informació que tenien del carrer per televisió i tal, però perquè sapiguessin què és el que s'hi passava, quan era la vacuna, doncs informant de les vacunes, anem a vacunar, les normes de seguretat, insistim molt en que poguessin incrementar molt la neteja, el rentat de mans, l'aparició del gel hidroalcohòlic dins de les presons, que és un tema totalment prohibit perquè la possible utilització del gel per altres d'això, i que fins i tot posteriorment en algun moment s'ha hagut de retirar per el mal ús del gel hidroalcohòlic. I un punt molt important en aquí va ser l'aparició del mòbil. Tingueu present que els mòbils a presons no existeixen, no pot haver-hi ni un mòbil dins els interns. I això de l'aparició del mòbil no vol dir que se'ls donés un mòbil als interns. El que sí que va fer Justícia és comprar tota una dotació de mòbils perquè cada centre penitenciari en pogués fer ús. I va aparèixer el concepte de la videotrucada, que possiblement sense la pandèmia encara no existiria ara, i de totes maneres encara ara s'està utilitzant, ara en menor mesura, sobretot ara la gent que no pot comunicar doncs pot parlar amb l'exterior, però en aquell moment va ser molt important perquè penseu que no podien poder veure un familiar, o si algun familiar que per telèfon els deia que estava malalt o així, poder-los veure, o la persona que estava a un altre país, doncs era molt important. A nivell sanitari, doncs, pensem que som l'equip d'atenció primària, a part de salut mental, però penseu que dins de presons normalment el dia a dia hi ha una sèrie d'especialistes que venen des del nostre hospital de referència, com són ja el dentista o els radiòlegs, que venen dos cops per setmana, internista, cirurgià, etc. Tota aquesta gent va deixar de venir. Per tant, la sanitat de les presons només depenia de l'equip de salut penitenciari, i les urgències, si teníem alguna urgència, doncs treure-la fora si teníem una cosa que no la poguéssim resoldre, amb el problema que comportava les urgències per la col·lapse que hi havia en els hospitals. Aleshores, també, si es feia visita mèdica, doncs es feia a les cel·les. Què volia dir això? Que també havíem de formar a tot el personal de Justícia, a molts EPI i nosaltres també. L'aparició dels primers protocols, i que això ens ha conduït durant tota la pandèmia perquè han sigut tan canviants, i a vegades això ha creat moltes angoixes als professionals, perquè quan li feies una reunió per explicar-ne un, a dos dies ja en teníem un altre, i això hi ha hagut moments que ha sigut de molta angoixa. Salut mental, un punt molt important dins dels centres penitenciaris, perquè penseu, com he dit abans, que els centres quedaven aïllats. Això volia dir que també hi havia menys possibilitat de poder, la possible entrar droga, alguna substància. No vol dir que nosaltres fóssim els que haguéssim de substituir això, però sí que a vegades haver de donar més medicació per poder tenir la gent més tranquil·la. I també, igual que fora al carrer, l'aïllament ha portat més problemes de salut mental, temes suïcidis, tot això ha sigut molt important, el suport que hem tingut de salut mental. I tot i així encara hem tingut ganes de col·laborar amb coses d'esport, anar a la marató, fent tasques, fent una triatlona a la qual hi van col·laborar tots, i ens van prenent constants, el TCAIS, metges, tothom col·laborant amb això. Però va ser una iniciativa des de salut mental. Després, a nivell de pandèmia,
punts importants, la unitat hospitalària en el Hospital de Terrassa, hi ha una unitat penitenciària, i aquesta, el primer, per tranquil·litzar els centres, en el moment que apareixia algun positiu, el derivàvem allà. Però això també es va veure que no era una solució, perquè podíem col·lapsar un hospital amb persones que tenien poca sintomatologia, perquè cal dir que normalment hem vist que els centres penitenciaris hem tingut ben bé quasi uns 2.250 positius fins ara, a dia d'avui, però que normalment és gent més jove amb menys sintomatologia, i en el principi de la pandèmia també eren menys greus, i llavors col·lapsar un hospital no era la situació. En tot aquest temps només hi ha hagut 2 morts, tenint en compte que també hi ha una població immunodeprimida per malalties com pot ser l'UVIH. Aleshores, el primer brot que ens apareix, el primer brot sempre sembla que ens busquin les dates assenyalades, i ens apareix en plena Setmana Santa, i hi ha molt hàndicap de que el director de l'equip estava en Covid, ingressat, ho ha de liderar la seva adjunta, que també cau en Covid, i aleshores què passa? Pues l'equip s'arremanga i es posa a liderar tot el moviment aquest, sempre amb el suport del programa de salut penitenciària, però pensem que era una cosa nova, vull dir que teníem que organitzar moltes coses. A tot això comporta que ens n'adonem que necessitem, a part de l'hospital penitenciari, altres espais com és una unitat Covid en els centres penitenciaris per poder encabir gent de baixa complexitat i que no hagin d'estar a l'hospital. I llavors es crea això. Davant de tota la situació, que veiem que les onades van apareixent i que van haver-hi molts casos també al carrer, volíem tenir una imatge de com estaven les presons, quin era. Es van arribar a fer més de 10.000 PCRs en totes les presons a través del programa Orfeo, que aquí agrair el suport que ens van donar els equips mòbils, com després parlarà l'Ester, que aquí també ens van formar el personal d'infermeria, que a partir de llavors sempre totes les PCR les vàrem fer nosaltres. Més necessitat de més unitats Covid, apareix a nosaltres, creem la unitat Covid a Puig de les Basses, i ara actualment se n'ha fet una al centre de Brians 1. En aquí pues, ho vam viure amb moltes ganes de fer-ho, molt suport també per part de Justícia, posant-nos les cabines ràpidament. En 2 dies Movistar va estar allà posant cabines, i la veritat és que en aquí, com nosaltres vam rebre molta gent que era de joves, del centre penitenciari de joves, hi ha moments que els hem patit molt, perquè són nanos que són molt actius, molt joves, i estar tancats, no entendre per què, si jo em trobo bé, per què he d'estar tancat 10 dies, 14 dies, i això els hi criava moltes angoixes, en algun moment en situacions difícils com algun intent de suïcidi o algun quadre d'agressivitat important, o tirar-te una porta per les finestres, bueno, coses que no són molt agradables. Després, com diem, els brots sempre apareixen. Nosaltres pràcticament al meu centre, Puig, havien tingut 6 o 7 casos en tota la pandèmia, i vigílies de Nadal, la nit de Nadal, en comuniquen per test d'antigen 2 positius. El dia de Nadal tenim 3 positius i ens veus tots cap al centre penitenciari fent test d'antígens a la tarda, preparant junt amb el director, bueno, tot el tema cuina, els tàpers, perquè s'ha de donar els menjars cel·la per cel·la, aquí la feina important de les TKIs, fent control de constants, donant la medicació 3 cops al dia, registres, aquí tothom hi va col·laborar, metges, infermeres, tothom, perquè són feines importants. I què passa? Si tu parles amb els interns a posteriori, que et diuen que el seu record és que és una presó dins d'una presó, perquè està tancat 24 hores al dia dins d'una cel·la i que només surtis per anar a trucar, perquè et deixin fer una videotrucada o així, és molt dur. I llavors, bueno, això és el que hem viscut. Un bri d'esperança va ser amb la vacunació. I aquí personalment us explicaré l'anècdota de la situació que vam viure nosaltres quan ens van arribar les primeres vacunes, que les va anar a buscar l'adjunta a fora, perquè tot era entre cotons, que les havies de portar molta cura, i a mesura que les van portar fins a l'entrada a la infermeria, que hi ha un tros molt gran des de l'entrada fins allà, doncs tots els funcionaris l'anaven aplaudint. I ella sempre, encara t'ho explica ara, emocionada.
I bé, després, bueno, també dir els agraïments que a vegades pues, també t'agrada, no? Vull dir, cartes que t'han enviat els interns, uns regals que els hi van fer ponents, un reconeixement des de justícia als sanitaris per part de tota la feina feta en aquesta pandèmia, i això és el que hem anat visquent. I els sentiments, parlant de què són els sentiments, bueno, però sí, l'orgull d'haver estat sanitari en tot aquest temps, tot i l'esforç que hi ha hagut, els moments d'esgotament, moments que, tot i així, també dir que hem estat seguint fent totes les activitats que corresponien, perquè a nosaltres la feina dels cribatges de dins a ingressos són molt importants, de totes les malalties infeccioses, controls de TBC, tot això ho hem estat fent. El programa d'infermera d'enllaç també molt important en aquests moments per poder donar continuïtat als interns al sortir de presons. El programa de tabac també important. Bueno, totes aquestes coses que s'han anat fent, la vida, la consulta diària tant de metge com d'infermeria, tot ho hem anat fent. I la lliçó, doncs, és el treball amb equip, però aquí ja no és només sanitari, sinó dintre d'una presó hem de veure totes les parts, vull dir, des de la persona, els funcionaris, que sense ells pel tema seguretat no podríem estar, o els de cuina, que s'han dedicat a fer tots els tàpers quan hi han hagut els brots, i bueno, tot això que comptem, que en tot aquest temps portem en totes les presons, em penso que són 57 brots. O sigui que és una bona quantitat, més o menys. Arrel, quan pujaven al carrer, doncs també nosaltres teníem positius al centre. Moments, els dos moments, com el que us he explicat, el de la vacuna, que per nosaltres ha sigut molt important, i negatius, jo crec que per tota la gent que està treballant a presons, aïllar un mòdul és molt dur. I el que us explicava fa 4 dies, abans de Nadal, que vaig anar a aïllar un mòdul, i eren dies que gent que feia un any que estava esperant un permís o que estava esperant que la família la podria veure a la vigília de Nadal, i es va quedar sense poder-los veure. I això va crear moments de molta angoixa i que els recordes molt malament. Però bé, això és una mica el que us voldria explicar de tot el que ens ha succeït dins de les presons.